Digues. Ara que dius dia de festa. Anem a pàdel? Què la... Ostres, el pàdel, tio. El pàdel. El pàdel. Pàdel Pàdel nuestro que està sent fent. Tio, S'ha posat de moda. hòstia, però... A veure, un moment. Tinc 3 amics ja que han guanyat no sé quants campionats. Bueno, això diuen. Bueno, diuen, m'entens? Un moment. Què passa amb el pàdel? Tu jugues a pàdel? No. Jo tampoc. Pues parlem. És a dir, què és el que es porta avui? Parlar del que no saps. Això és El pàdel. Jo més o menys sé com va i tal, però, és a dir, què els està passant a la gent? Bueno, fan competicions, estan distrets, juguen en parella, això va... I això passa també amb altres esports. Bueno, però el pàdel s'ha posat de moda. No sé si és molt familiar, perquè l'altre dia vaig dir que era familiar, però per anar a veure jugar, sí. Jo, sincerament, pots tenir raó, però jo crec que, com que ve del món pijo, la penya, que són uns desgraciats, no els nostres amics, jo vaig a pàdel. Clar, si tu diguessis... És un tenis... Vaig a la petanca. És un tenis venido a menos. Vale. O sigui, és el tenis de classe mitja. Mitja? O mitjó. Saps què vull dir? Sí, però abans era de pijillos. Però els pijillos, el I ara tenis... tothom vol ser així. A veure, Sí. el tenis, que a mi m'agrada el tenis. Sí, a mi també. Però a més, m'agrada més el tenis No. que el pàdel. M'agrada més el tenis que el pàdel. Perquè el tenis, o 2, o 4, o 20, Sí. i és llarg, és bon. Jo he jugat una mica en plan hobby. En plan Hobbit, sí. El pàdel, hòstia, la paret, el vidre, rebota tot, de dir, hòstia... Mira, jo al pàdel no, però a l'esquaix sí que havia jugat. Val. I a l'esquaix... Ara em diràs que es diu pàdel. No, és una altra història. És una altra història, no? Tipus frontón, no? Tipus frontón. Sí. I aquests no em desagradaven. Per què la gent juga a pàdel i no a pelota basca? Home, aquesta sí que te la puc contestar, perquè estarien tots amb uns bunyons.